Aina. Ya está, mis manos. Són 2:15 de 7 de la tarda. La Maria Alba torna als braços de la seva mare, l'Alba. En Miquel, el seu pare, no pot deixar de mirar-la. En Miquel i l'Alba no s'han separat ni un sol moment des que van arribar a l'hospital. Durant unes hores han estat els protagonistes, però darrere d'aquesta història trobem un grup de persones que han vetllat en tot moment per aquesta família. Un equip assistencial molt qualificat que fa possible que l'Hospital Sant Joan de Déu sigui un centre de referència en l'assistència al part. Però aquesta història comença un mes abans, quan els pares de la Maria Alba arriben per primera vegada a l'hospital. Bon dia. Bon dia, què tal? Hola. Com estem, Alba? Bé. Sí, bé? Sí. Perfecte. Què tal, es belluga? Bé? Sí, sí. Va, havíem portat el 3. Portada 3? Sí. Sí, sí. Jo sempre ho havia dit. A veure com fa, Santa. Per baixar? Perfecte. Perfecte. Si no sigui Matías, Maria. Maria. Gràcies. Adéu. fins d'aquí 3 setmanes. Adéu. Torna a aire. I torna a apretar. Vinga, que alçarem una cosa. Bueno, coge aire. Y vuelve a apretar. Un poquito más, un poquito más. No estic empenyent, eh? No, deixa-li que faci ella. Deixa-li. Molt bé. Tu respira fons. Sí.
mirar alguna cosa, sempre li pots obrir una miqueta per aquí baix, baixar-li, s'agafa perfectament.